A la sisena escola d'estiu Walter Benjamin ens hem preguntat sobre l'europeisme i les fronteres, si veritablement Europa sense fronteres existeix. I, de fet, la situació provocada per la pandèmia i pel Covid-19 ens ha portat a restablir unes fronteres inimaginables a partir dels certificats de vacunació, els certificats de salut, els passaports Covid i també una restricció de drets i llibertats de tota la població. Hem comparat, en certa manera, aquell europeisme que alguns escriptors en els anys 20 i 30 del segle XX s'aferraven en aquest, diguem-ne, europeisme i després, a partir de la Segona Guerra Mundial, van veure que tot això era un fracàs. I avui també ens preguntem, davant aquesta Europa de refugiats, davant d'aquesta Europa que retorna a unes fronteres que no han deixat d'existir mai, en el fons, quina Europa realment volem i quina és la participació que l'home pot tenir en aquesta tessitura. S'ha discutit sobre el sentiment de pertinença, s'ha discutit també sobre l'autoritarisme, sobre el feixisme, sobre l'esport com a font de finançament ideològic i econòmic de la República a Catalunya i a Espanya, també a nivell internacional, amb tot el que significava durant la Guerra Civil l'esport com a iniciativa de recolzament d'unes idees. També s'ha parlat de la relació de Walter Benjamin amb Paul Celan a partir del poema Portbou alemany. S'ha parlat també de la censura dels textos de Walter Benjamin a Espanya, concretament de l'obra d'art a l'època de la seva reproductibilitat tècnica i de la primera edició proposada per Jesús Aguirre l'any 64 per l'editorial Taurus, i com de mica en mica aquest procés de la censura en l'estat espanyol es va diluint de l'obligació a la voluntarietat i com finalment es va llimant aquest aspecte del censor en les obres de creació, en les obres literàries. Hi ha hagut un recital de Franz Werfel sobre una de les obres d'aquest autor dels anys 20, que justament s'ha titulat una escriptura, una carta escrita en un blau pàl·lid, que ha estat recitada per Pere Cid, Eulàlia Llàtzer, Mari Carmen Gràcia i Meme, sota la direcció de Cari Oriol. I també Clàudia Cales ens ha parlat de l'Europa dels refugiats. Josep Tubau, sobre el llenguatge i la traducció, comparant Benjamin i la lectura que en fa George Steiner. I respecte a l'ecoscripte de l'original. Està travessat per un sentit molt metafísic, per metafísic de la llengua. Finalment, ara tenim André Ruiller per parlar de la fotografia numèrica, la fotografia digital, com una proposta neoliberal, que és el seu darrer llibre. Tenim també un concert d'Ekaterina Zaitseva i de Sofia Martínez Villar sobre la música de l'època de Walter Benjamin, als anys 20. Finalment, presentem també un projecte de rehabilitació de l'antic Ajuntament de Portbou amb el títol Una casa per a Walter Benjamin, perquè sabem que Benjamin va patir exili de l'any 1933 al 1940, vivint en 38 domicilis diferents, fugint de la Gestapo i fugint de les llistes on el seu nom estava apuntat. Per tant, volem també aquí, a Portbou, fer l'esforç de presentar un projecte que puguem aixecar i que es pugui acollir
el seu pensament i aquesta figura, encara que sigui d'una manera pòstuma. Volem acollir en la casa Walter Benjamin tot allò que envoltà la seva vida i la seva obra.